Mas a l'Atleti Balears fa temps que no celebren una victòria. 5 partits sense guanyar han col·locat l'equip de Christian Sigge en fora de la zona de play-off. I diumenge l'equip rep el líder, el València Mestalla, un duel que veurem en directe aquí, a Betres Televisió, a les 12 del migdia. Malgrat el mal moment que travessa l'Atleti Balears, el director esportiu, Patrick Messou, ha ratificat avui el tècnic. Sigge seguirà, passi el que passi diumenge contra el líder. Mi sta sicuramente stare nel banchillo nelle prossime settimane, sicuro. Passe lo che passe, il domingo seguirà, se si perde, seguirà nel banchillo? Sicuramente sì. Sicuramente sì, o sì? Sicurissimo, sì. Sabem que quin és el seu futbol, quin és el que vol practicar, no tot ens agrada perquè és atractiu, i s'ha de seguir, és a dir, una persona que té les idees i un grup que vol fer aquestes idees, s'ha de continuar amb aquestes idees i a tope amb elles.